Bon dia, lletraferits, com va tot plegat? En aquest vídeo tractarem un fenomen lingüístic mundial que passa arreu del món i que té molta relació amb la cultura de cada lloc, que és com anomenem els acabats de néixer, no? Els infants. Quan un infant neix, quin nom li posarem? Quin nom li posarem? Doncs això, el tema del nom als recent nascuts. El nom d'una persona, tal com ens anomenem, és importantíssim perquè, de fet, és el primer que diem a una altra persona. Com et dius? Em dic Roc, em dic Marc. És aquell mot que ens identifica i és, per tant, vital per a nosaltres. De fet, hi ha estudis psicològics que demostren que les paraules que porten lletres semblants al nostre nom o el nom dins d'una paraula ens agraden més, no? Per exemple, a mi m'hauria d'agradar més l'estil de música rock perquè té relació amb el meu nom. És a dir, el nostre nom ens manipula fins i tot la manera de processar el món. Tanmateix, avui no parlarem d'aquest vessant més psicològic, sinó que ens centrem en el vessant lingüístic, en la faceta lingüística, perquè ens anomenem com ens anomenem. És un fet cultural, amb això tots hi estem d'acord, però a què respon? A què treu cap? Tal com expliquen la Carme Junyent i Pere Comellas en aquest llibre, Els colors de la neu, molt recomanable, molt interessant per a les persones que tingueu certa pruïja per la lingüística, doncs hi ha diverses maneres i diverses raons que demostren, que expliquen, que justifiquen per què la gent s'anomena d'una determinada manera. En la nostra cultura el component religiós ha estat molt important tradicionalment i per això molts noms han tingut aquest origen, un origen catòlic. Molts cops ha estat per homenatjar, per exemple, una figura que ha estat santificada per l'Església Catòlica o una persona que abans ja ha dut un nom cristià que nosaltres, en segon lloc, o en tercer lloc per també homenatjar un lloc, un indret. Per exemple, Meritxell a Andorra o Vinyet a Sitges. Cal destacar, a més, que d'altres religions, com per exemple la islàmica, també fa el mateix. Fa homenatges mitjançant els noms de les persones a figures molt importants, a figures cabdals d'aquesta mateixa religió. Encara que el component religiós hagi perdut pes, hagi perdut força, encara està al capdamunt del rànquing als països catalans. Bé, si som més específics, a Catalunya, Marc, l'any 2019, era el nom més posat en el cas dels homes, en el cas dels nens, en el cas dels nadons. Després tenim en segona posició aquest mateix nom al País Valencià i també en primera posició, Marc, un altre cop, a les Illes Balears. També hi ha una colla de noms que actualment ja no en reconeixem l'arrel divina, com per exemple els que tenen l'arrel semítica el, com els noms d'origen hebreu amb l'arrel semítica el, com Gabriel, com Miquel, Elisabet, que en àrab dona Alà, o l'arrel jo, Joan, Josep, que també vol dir Déu, aquest jo, també té relació amb la deïtat. I també hi ha alguns noms d'origen grec, com Dorotea o Mateu, que porten aquest teo, aquest teos, que ve del Déu en grec, no? Teos, Déu. Llavors, veiem que tenim la divinitat infiltrada en una gran quantitat de noms i d'orígens molt diversos, com l'hebreu, com el grec, com els del món islàmic, com els del mateix món cristià. Podem ratificar, doncs, que la divinitat, i tal com es decideix anomenar les persones, té una gran vinculació. I el súmum de la divinitat, tal com comenten en aquest mateix llibre, el màxim del màxim del màxim, el nom més diví que hi ha sobre la faç de la terra és Joel, perquè significa Jehovà Déu. Joel ve de Jehovà Déu i això ja és el súmum, la màxima esplendor de la divinitat. Tanmateix, no tots són homenatges, no tots són homenatges a figures divines o cristianes o d'una altra religió, sinó que també hi ha noms en altres llengües, en aquest cas en trobarem moltes africanes, perquè són les que apareixen principalment en aquest llibre, que parlen, els noms de les criatures, de com van néixer, de les circumstàncies del naixement. Per exemple, hi ha el cas de Gediuma, la pronúncia, sisplau, perdoneu-me-la, que significa fill de divendres, és a dir, posen el nom de l'infant segons el dia de la setmana, relacionant-lo amb el dia de la setmana en el qual ha nascut. Una altra circumstància que es té en compte és el moment del dia, no només el dia en si, dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, etc., faves tendres, sinó que és també el moment del dia, matí, al vespre, al migdia. Per exemple, en Luo, una llengua de Kènia, si una nena naix a la matinada pot ser que li posin Amondi, i cal destacar que Amondi és un derivat de imundo, que significa molt de matí, molt a la matinada, a primera hora. Els luos també trien alguns cops l'estació, no? Com a circumstància del naixement, doncs no el dia, no el moment del dia, sinó que l'estació. Si és el moment de la collita, si és el moment de plantar les plantes que després els serviran de menjar. Per tant, hi ha un nom que és Akomo, i Como vol dir plantar. Per tant, et posaran Akomo si és el moment de plantar, que toca plantar el menjar. I Okeyo, perquè Keyo vol dir collir, doncs Okeyo si és el moment de collir la collita, no? Per tant, un moment bo, un moment agradable. Els tongues, una altra cultura, una altra llengua de l'Àfrica, tenen un nom molt curiós,
que és el següent. Vull llegir perquè és difícil de pronunciar i no us garanteixo... Bé, és molt probable que no el pugui pronunciar bé. Però es diu així, Muayananzala. Que algú em corregeixi si hi ha algun expert aquí en llengües africanes, sisplau. Us el deixaré escrit aquí a la pantalla de totes maneres perquè el podeu llegir vosaltres. Aquest nom es posa quan és nascut en una època complicada, en una època difícil, i significa has trobat gana. Per què? Per què vol dir has trobat gana, aquest nom? Perquè es posa quan algun nadó neix abans de la collita. És a dir, abans de la collita, abans que tinguin menjar, neixes. Ostres, doncs has trobat gana. Una altra manera d'anomenar els infants és mitjançant un moment vital de la família. És a dir, si jo ara acabo de caure per les escales, el meu pròxim fill, que està a punt de néixer, es dirà accident o es dirà perill, no? A través d'una circumstància que afecti, que hagi afectat la família abans del naixement. En sota, un nom possible és Gotso, que vol dir pau, i se sol posar si la família ha tingut algun problema amb alguns veïns, per exemple. O també hi ha el nom de Kotsi, que significa perill, o Tsietsi, que vol dir accident. Això pot significar que algú de la família va relliscar i va caure a terra, o que va trencar alguna cosa i va haver un accident, vaja. O, per exemple, si una criatura tonga es diu Azita, Azita significa atacar, vol dir que va néixer en temps de guerra. Tanmateix, també hi ha noms per celebrar. No tots els noms tenen relació amb accidents, amb tragèdies, amb desgràcies, amb atacar, guerra, morts, fam, etc. No, també hi ha noms que donen una bona benvinguda al nadó. I, per exemple, hi ha noms que volen dir nascut enmig de l'abundància, o has arribat en una bona època. Tot això són significats de noms en aquestes llengües de l'Àfrica. I encara que pugui semblar una mica més fred, també es posen ordinals per anomenar els nens. Per exemple, és com si, en el cas del català, al primer fill li diguis primer, al tercer li diguis tercer. Això és un costum prou estès a l'est d'Etiòpia, per exemple, en la cultura anuak, en què la primera nena es pot dir Amot, i això significa la primogènita, la primera. En Swahili també pot passar, i el segon fill es pot dir Pili. I Pili significa literalment el segon, vol dir això. Aquí no hi ha més entrellat, no li busqueu 50 peus al gat, perquè no. També hi ha noms per definir la personalitat, també hi ha noms per evitar la mort, fins i tot, i casos molt curiosos, noms molt interessants. Tanmateix, en aquest vídeo ho deixarem aquí, i si us agrada aquest contingut, un altre dia en farem una miqueta més. Us recomano moltíssim aquest llibre de la Carme Junyent, que bàsicament extret la informació d'aquí i d'algun altre lloc, però aquesta és la font principal, i llavors jo us la recomano molt. És un llibre molt interessant per qualsevol persona que tingui una mica d'interès, una mica de pruïja, una mica d'inquietud per la lingüística. Tal com es pot comprovar, les llengües són riquesa, les llengües són diversitat, les llengües són enginy, maneres diferents, no? I altres perspectives que ens permeten enriquir la nostra vida, la nostra manera de copsar i d'entendre el món. I per aquesta mateixa raó és molt important i sempre ho reiterem que cal protegir-les i que quan una llengua està en perill i encara més és la nostra, si és el català, hem de fer tot el possible per mantenir-la ben viva. Ja sabeu que us podeu subscriure al canal, feu un m'agrada i també que em podeu donar el vostre suport a l'aixeta. Avui també ho deixaré aquí als comentaris per si algú s'hi vol unir. Fins la pròxima. Salut i molta força al Canut. I a la lingüística també.